Barcelona ha celebrat amb èxit la segona edició de la Nit de les Religions, una proposta del grup de joves de l'associació UNESCO per al diàleg interreligiós, és a dir, l'UDIR. La Nit segueix la iniciativa que va néixer a Berlín l'any 2012, on diverses entitats religioses obren les portes dels seus temples a la ciutadania. L'objectiu de la trobada és donar-se a conèixer i proclamar un missatge a favor de la pau i la convivència a partir del diàleg i altres activitats diferents. Una gran proposta d'aquesta edició ha estat la jornada de portes obertes a la Basílica de la Sagrada Família, una oportunitat per conèixer la simbologia que s'amaga tant a l'interior com a l'exterior del Temple de Gaudí. Els principals canvis en relació a l'any passat és l'obertura de la Sagrada Família gràcies a la col·laboració de l'arquebisbe, el cardenal de Barcelona i de l'Església de Barcelona, que ha fet possible que no només persones de totes les comunitats religioses, sinó líders del diàleg interreligiós i de les diverses comunitats puguin visitar la Sagrada Família amb una visita escollida i preparada per a ells. En aquest sentit, és una gran novetat i una positiva novetat. Enguany han participat un total de 33 comunitats de diverses tradicions religioses. Això suposa 9 incorporacions més respecte l'any passat, el que es tradueix com un èxit rotund que fa que Barcelona normalitzi la diversitat. Així ho ha recordat el director general d'Afers Religiosos de la Generalitat de Catalunya, Enric Vendrell, i la comissionada d'Immigració, Intercultural i Diversitat de l'Ajuntament de Barcelona, Lola López, a l'acte inaugural que s'ha celebrat al Palau Macaya de l'obra social La Caixa. El creixement és espectacular, no? Esteu ajudant a que la ciutadania conegui aquesta diversitat i això de la boca lliga molt amb el que estem fent, amb el que anirem de fer des de la Direcció General. He repetit moltíssimes vegades que aquest país necessita normalitzar la diversitat i per normalitzar-la ens cal fer tot el possible per visibilitzar la diversitat. Llavors, crec, per mi, la interculturalitat i la Nit de les Religions és una activitat absolutament intercultural, té aquest segell, perquè és una activitat de diàleg, de coneixement, de portes obertes, que entre tots podem fer ciutadania. L'acte ha estat conduït pel periodista de TV3, Carles Solà, i també han participat la presidenta d'UDIR, Montse Castellà, el president del grup estable de treball entre religions, Mohamed Halhou, i com a responsable d'interculturalitat de la Fundació Obra Social La Caixa, que ha donat suport a la iniciativa, Francesc Ventura. A part de les presentacions, diferents grups musicals han actuat en directe fent un tast de cançons del món, tot per recolzar el coneixement de la diversitat religiosa.